com a Delgado, que no sé com veure aquest empat, Jaume, perquè he compartit moltes pel·lícules, no? Moltes coses, heu començat molt bé, després el Reus ha reaccionat, després l'expulsió crec que us ha agafat ja una mica cansats. Bé, com veuràs aquest punt davant del Reus? Un punt, jo crec, de molt valor. Jo crec que l'equip ha competit molt bé amb les dificultats que estem tenint, amb 13-14 baixes. Aquest dematí Mamau em truca que no pot jugar i al final ha jugat els 90 minuts. Al final, amb molts dificultats, jo crec que l'equip, davant un rival molt bo, ha competit. Jo crec, com us diu, jo crec que una primera part molt bona, on fins al gol d'ells no havien un par de corners, però no havien sofrit defensivament, i nosaltres, i llavors, a raïs de l'empat, sí que és veritat que ells han crescut, ells en pilota són molt bons, i el cansament i el dia a dia passa factura, i al final un punt positiu sempre, d'on venim, el que estem passant, i bé, la veritat, content. Parles molt del que està passant. Què està passant amb l'Hospi? Per què tantes lesions? És un tema de gespa, és un tema de preparació física, és un tema de mala sort? Què passa a l'Hospi? Ho sabeu i com es pot solucionar? No ho sé, perquè jo porto 30 anys i mai m'ha passat això, de tants lesionats. Estem canviant coses, la preparació, estem canviant el model una mica del dia a dia, però també sí que és veritat que la gespa influeix. Crec que és un terreny d'allò que està molt desgastat, com es veu, molts dies no està mullat, i un camp dur segurament té un percentatge, no tot, però sí que és veritat que és un percentatge alt d'aquest tipus. Llavors, intentar el que està a nosaltres, al nostre control, modificar, intentar tenir tot el control que puguem i sobretot recuperar la gent, perquè gràcies a Déu tenim uns juvenils que avui han competit, han donat la cara, i gràcies a ells estem competint bé. I ara teniu també la baixa de Sanku, no? Què ha passat amb Sanku al final de partit? No sé, crec que l'ha dit alguna cosa, però no sé, al final jo crec que també els àrbitres tenen que saber la situació de cadascú, el moment del partit. Al final, una pedra més en el camí, però seguirem endavant, això és com tot, les dificultats hi ha que ser atrevits, i la veritat que content, perquè sobretot per la imatge de l'equip, que una setmana molt dura, amb 7-8 juvenils avui han donat la cara, i jo crec que content per al punt. Gràcies, Jaume. A vosaltres. Ràpidament, només una pregunta, perquè anem molt justets, Marc. Valoració d'aquest empat. És veritat que no ha sortit del tot bé, però sí que heu reaccionat i fins i tot amb Déu heu estat capaç de competir. No sé com valora Marc Carrasco aquest empat al camp de l'Hospitalet. Bé, si em pregunten que el partit es dibuixa d'aquesta manera, estaríem feliços, però som un equip molt poc autocomplacent, no estem contents, volíem venir aquí a guanyar, i el problema nostre crec que és que hem regalat 30 minuts de la primera part, que no hem estat present, hem concedit 7 córners en els primers 15 minuts, quan el partit passat crec que en vam concedir 3, per tant hem d'aprendre d'aquestes situacions, i òbviament a partir d'aquí l'equip en Déu s'ha unit, s'ha esforçat, ha tirat endavant, ha tret orgull, crec que hem tingut la més clara amb Déu, hem trepitjat àrea, no ens hem limitat a defensar-nos, contents per aquesta part, però molt crític per la primera part que hem fet. Gràcies, Marc. A vosaltres. Amb un protagonista o amb el protagonista, no sé si ens permeteu, perquè evidentment sempre és una molt bona notícia tornar a veure un jugador després de tant de temps lesionat, i és Stifaldo One, que després de 9 mesos ha tornat a sentir-se futbolista. I això, One, com et sents, com t'has trobat, com estàs ara mateix? Bueno, bien, aliviado. La semana pasada hablamos un poco, o durante esta semana. Un poco aliviado, después de tanto tiempo de trabajo, uno no sabe, siempre tiene dudas, ¿no? De a ver cómo va a volver. Y la verdad es que han sido 10-15 minutos, buenas sensaciones. Tampoco el partido me ha dado para mucho. Contento, un peso que me quito de encima, y acabar con muy buenas sensaciones. I avui ha empatat l'Hospi, després d'una molt bona primera part, segona part us ha costat una mica més. Al final un empat contra el Reus, que és veritat que tenia un home més, però clar, era el Reus, no? No sé com valoreu aquest empat contra el líder. Yo lo valoro bueno, ¿no? Más que nada por todo lo que estamos pasando, el tema de lesiones, los chavales que están entrando, que han entrado, no se les puede pedir más, están dando la talla. Están empujando a que el que esté fuera que apriete, que estos vienen apretando fuerte, y yo creo que es la alegría un poco, ¿no? Después de tanta mala noticia que tenemos dentro con temas de lesiones, ver que los chavales pueden rendir, están rindiendo a este nivel, es de agradecer. Y después jugar contra el líder, y ves que no se achantan y van y compiten como si fueran uno más. Gracias, Ona, y enhorabuena por el vuelto. Gracias.